Bona nit, Constantí, bona nit, poetes i acompanyants. Regidora de Cultura, Dolors Fortuny, gràcies per ser aquí. Companys de Constantí Ràdio, Jordi i Noelia, a tots els assistents a aquest acte, benvinguts un any més al Parc de la Muralla, preparats per escoltar poesia i música. És un goig estar avui aquí. Agrair la vostra presència en el segon any consecutiu en el que es du a terme aquest recital poètic. Aquest any ens acompanyen membres de l'Associació Literària de Constantí. És un plaer comptar amb ells. Així com també poetes de l'Associació de Rima Terrània i poetes de Poemes al Vent. I com a novetat i complement de la poesia tenim el guitarrista Josep Calvet, aquí al meu costat. Ell ve de la Conca i ens deleitarà amb sons flamencs a la guitarra. El més sincer agraïment a l'Ajuntament per la seva bona disposició en cedir-nos aquest indret emblemàtic del poble de Constantí, que és el Parc de la Muralla. En aquests actes diversos d'estiu a la fresca, que promou el mateix Ajuntament i que són un gran encert el fet de poder compartir i expressar l'art a través de la música, de la poesia i qualsevol altre mitjà d'expressió. Bé, sé que avui clou aquests estius a la fresca amb aquest recital. També agrair al Borja que ens amenitza amb aquestes imatges del poble de Constantí, que ens ha cedit el Josep, l'arxiver de l'Ajuntament, i també imatges de poetes que han assistit al programa de l'Arran de Vers i Frec de Llavi de Constantí Ràdio, i imatges de l'acte poètic que va tenir lloc aquí també l'any passat. Ens podeu anar veient aquí al darrere. Agrair també a Jaume Parés, que ve dels Pallaresos i que ens proporcionarà un ampli ventall d'imatges fotogràfiques i també vídeos de la BB. I bé, desitjar que passem una bona vetllada envoltats de poesia, de música, d'imatge, de bones sensacions, de tot això que és un bàlsam pels sentits. Comencem. Bé, avui escoltarem les veus de 12 poetes vinguts majoritàriament del Camp de Tarragona, del poble de Constantí i de Barcelona. Ells i elles són amants de la literatura, bàsicament del gènere poètic. I des d'aquí els vull agrair la dedicació del seu temps a voler compartir aquesta vetllada poètica amb nosaltres. Gràcies, poetes, per estar aquí. Sense ells això no seria possible, així que és d'agrair que estiguin amb nosaltres. He pensat que els aniré cridant i ells aniran pujant aquí dalt i us aniran deleitant amb les seves poesies. Bé, en primer lloc, sisplau, que s'acostin en Rafel i la Maria Espina. Ells són parella poètica
Són també parella sentimental, són membres de l'Associació de Poemes al Vent, de la Terra Alta, de Gandesa, i són molt bona gent. Benvinguts. Gràcies, Isabel, per això de bona gent, per això s'ha destorbat el micro, suposo. Al llarg de la vida m'han dit altres coses, però bueno. Nosaltres, com ja ha dit ella, venim de Gandesa, que poques coses podem dir. Ara podem dir que estan fremant, a tope. I de Gandesa podríem parlar del vi, no vull fer propaganda, i també podríem parlar, malauradament, de les serres de cavalls i pàntals. Unes serres emblemàtiques que van ser al seu moment. I com nosaltres ens ha tocat viure, no aquell moment, sinó després, una de les vegades em se va ocórrer escriure això. I diu així: serres de cavalls i pàntals, però on s'escolta el silenci. Intuïm les veus dels que no hi són, dels que quedaren allí per sempre, en una lluita irracional i desentesa. La seua sang regà aquells pins que creixen tristos per recollir uns fruits inexistents. Les cabres es passen hores remugant aquells clams que ningú escolta. Dies i nits han passat. Sembla que la seua raó sols estava en la memòria d'alguns. Alguns que ja no hi són, perquè la mort esborra la memòria. Ara no els hem d'oblidar, perquè estan allí. La nit és llarga i dura. Entre roques surt un sol matiner i el panteó s'il·lumina. No estalviem records per a ells, que ho donaren tot per nosaltres. Pares i germans que ens han fet molta falta. Vides perdudes inútilment e injustificades. Batalla de l'Ebre, jo vaig a fer un poema que vaig escriure que es titula On és el iaio? Vaig buscar un iaio molts anys, no el vaig trobar. També li dedico al Carles, que també busca el besavi, que tampoc el va trobar. I m'ha fet molta il·lusió que vingués i vull dir este poema perquè és molt adient. On és el iaio? Se l'endugué el vent? La tempesta d'estiu? O la rencança de no saber, de no, sempre no. La petita volia un iaio que li faltava. Silenci, sempre silenci. Mai, ni les flors de primavera, ni els fruits de la tardor, no li omplien aquella buidor. I li preguntà al voltor, potser tindrà algun record. Potser sí, li digué, però digue'm on és. La xiqueta no va poder gaudir. No va tenir l'escalfor de les seves mans, de les seves carícies. Mai no sabrà res dels seus gustos, de les seues aficions. Mai un conte de la seva boca va poder escoltar. Llavors, l'àliga que vola molt alt, li digué, i ella ho entengué. Perquè retronaren els canons, sonaren els tambors, i tocaren les trompetes de la mort. Moltes gràcies. Bé, un altre poema que vaig a llegir diu així: una vegada estava parlant amb una senyora, la Rosa Fabregat, una poetessa molt, per a mi, molt important, i em va dir, parlàvem de fer poesia, i diu, no, és que la poesia... I ella em va dir, és que a vegades el vers més senzill
és el més treballat. Jo li vaig contestar. Per nosaltres, el vers més senzill és el que hem viscut. Altre vers no l'entendríem. Nosaltres arribarem a este món quan la calma corria pels carrers. Però els plors persistien dintre de les cases. Encara hi ha por als cors. Hi ha engany al carrer. El preu de l'ensenyament no els podíem pagar. Però el preu de la ignorància era gratuït. Això comportà treball. I hem fet del treball, i hem fet poesia del treball. I hem viscut amb poesia. I la nostra vida ha sigut i és treball i poesia. I com digué un poeta, ens queda el consol de la feina feta. Passaran els anys i algú dirà algun dia amb un to d'admiració. I això, qui ho va fer? Ara en farem una de més actual. El despertar. Em desperto, et desperto. O et despertes, em despertes. La llum del dia o la fosca nit. No hi ha horari, no hi ha pressa. M'agafes la mà, t'agafo la mà. Els cors bateguen fort. Ens estimem molt, com sempre, com fa molts anys. Et despertes, em desperto. Em mires, et miro. Ens mirem, sense pressa, ni un mot. No calen paraules. Et despertes, em desperto. Moltes gràcies. Val, doncs ara parlarem d'amor, que és l'única cosa que jo crec que té una mica de fundament, tot el demés. I diu així: quan naixem comença una poesia, que l'acabem quan marxem. Per tant, la vida és una poesia. Més llarga o més curta, depèn de com la recitem. L'amor és estimar sense raons. L'amor és donar de franc, sense haver-lo merescut. Solament depèn de tu que demà llueixi el sol. Si em preguntes per què t'estimo, escolta la meva mirada, que et diu t'estimo i no sé per què. Recordo els teus ulls blaus quan em miraves i jo fort t'agafava les mans. Recordo la besada que em donares per primer cop ja fa molts anys. Recordo, vas dir-me que m'estimaves i jo vaig engolir-me un plor. Dintre de mi no hi haurà nit. Sempre hi haurà una llum que tu encendràs amb la mirada. Aquells valors morts que jo tenia, amagats en la foscor del meu cos, fes que faci el va del meu dintre. Solament depèn de tu que demà llueixi el sol. El nostre camí ha estat un llarg camí. Quan ha tocat córrer, el vent ens ha vist passar. Quan en aponentar-se el sol i la nit fosca ens envolta, de la mà agafats, sempre hem vist el camí a seguir. Guiats pel batec dels nostres cors i el resplendor dels teus ulls blaus, ara que tot s'aquieta i la recança se'ns apodera, repassem el camí fet. Mirem-nos als ulls i preguntem-nos si hem caminat bé, si els nostres passos han estat ferms per nosaltres i per als altres, pels que ens han acompanyat en aquest llarg recorregut, pels que han patit amb nosaltres, per les nostres vivències. El camí no ha estat molt clar, però sempre hem anat junts. No ha estat gens fàcil. Entre bancs fortuïts i provocats, els hem tingut agrapats, però les nostres mans seguien agafades i amb una rialla als llavis. Hem lluitat sense defallir fins a esgotament, presumint del nostre amor i desafiant els adversaris.
amb el vent de ponent estimarem els records, amb el sol que va a la posta i agafats de la mà. Continuarem el camí que ens queda, guiats pel batec dels nostres cors i el resplendor dels teus ulls blaus. No ens direm adeu. Gràcies, Maria Espina. Gràcies, Rafael. Bé, ara us presento a Isabel Fornós i Àngel Martí. Si us plau, veniu cap aquí. Benvinguts. Ara millor, és que sempre em passa el mateix. Bé. Us presento. La Isabel ja ens va acompanyar l'any passat al recital. Ella és rapsoda i coordina i promou sopars literaris i ve de Cambrils. L'Àngel ha assistit en diverses ocasions al programa de la Randa Vers de Constantí Ràdio, presentant els seus llibres, i ell condueix també un programa de poesia a Ràdio La Cala, crec que es diu, a l'Ametlla de Mar. Us deixo amb la seva poesia. Benvinguts. Gràcies, Javier. Bé, nosaltres ens hem estructurat en dos blocs. Un primer, que va d'amor i desamor. Pensa que són les dues de la matinada. El cambrer vol tancar. La parella, molt freda, crec que s'acaben de conèixer. El solitari. Potser ha marxat de casa i no sap com tornar. Potser té la maleta a terra. No es veu. O potser és un amant desenganyat que cerca escalfor. Potser un viatjant venedor en una ciutat que desconeix. O només ha baixat un moment a prendre l'última copa. Potser per ell, aquest espai de llum, és l'única escalfor que té aquesta nit. Potser és una estació d'autobusos i l'espera un llarg recorregut. Silenci. Silenci que es passeix l'aire de la nit. Les finestres fosques sense lluna, penjats els tres com oranetes, els escambells. Ets dur, Hopper. I sé que saps, que sé, que encara plores, que no tens hores de repòs fa temps, que no bufen els vents cap on voles i passen els dies i nits i el desig entre llençols d'un llit que no veu son. I sé que saps que crides el meu nom i fins i tot hi ha cops que et puc oir mentre la i es marceix al calaix i baix es van podrint les nostres arrels. I ja no em val un vers de matinada quan la corda tibada es va trencar. Massa alt, el preu a pagar d'estimar, quan veus nafres i foll t'agafes al ferro roent, que esgarrapa un lament de qui el subjecta. I ja no veus cap recte al camí d'aquest destí que no et porta enlloc. Tot sembla poc quan un no troba estima i el seu amor culmina en mocador i és el dolor el que no el deixa viure. Ni tan sols escriure el que et vol dir. I és que no pots sofrir amb aquest dol que no et deixa el salvol amb l'ala trencada i a l'albada t'aferra el coixí. I saps que sé, que saps que és així, que el temps mesquí et va furtant la vida, que t'obri ferida, que no es pot tancar i et fuig de la mà sense preguntar si vols que es quedi almenys un abril. De raons. Més de mil per no tornar mai més a remenar aquests draps. I és que sé que saps, que sé que encara plores. Desitjo ser desitjada, sempre més pel meu amant. Volguda, necessitada, el meu cor potser és com cap. És gros el capdalt d'amor que del meu cor sortiria, com pou que l'aigua que entolla si es tragués,
més brollaria. És llàstima aigua que es perd, entollada nit i dia, si pel món hi ha tanta set, i a molts potser saciaria. Està tan mal repartit l'amor en el cor humà, doncs si a mi em causa neguit, d'altre no sap ni estimar. Ara canviaríem un bloc, perquè volem tindre un record aquest estiu per a nosaltres, pels que vivim aquí. Ha sigut una mica dur el que va passar ara fa unes setmanes. Però també hi ha una gent que per ells ja fa molts estius que són molt durs i desgraciadament sembla que en aquests moments ja no me'n recordem massa. Un poema que vaig escriure i que es diu Dia sense veu i parla de la gent que està fugint de les guerres. No hi ha estiu sota les llargues llunes confiant bonança, que s'alcen abraçades al fum i escoltant els timbals de la nit anuncien de pocs. No hi ha estiu ni primaveres entre tardors i hiverns quan t'aferres al mar per arrapar-te de la vida que et finta entre erugues d'acer que van corcant els dies sense veus. No. No hi estiu quan no queden vestigis de sol o les pluges d'abril polsoses cobreixen el terra de llàgrimes i metall i tons de vermell grosell aspecte que recorden que no són retrats d'un record en blanc. No, no hi estiu en els pits desnodrits de la mare arraulida amb pudor de suor i llet agra com les nits. No. No hi ha estiu al sud dels altres dies, quan has gravat noms a la fusta, embolcallant en mànoves de sorra car de la teva car, i has deixat de mirar enrere perquè tan sols et queda mirar endavant. No, no hi ha estiu quan s'alcen fronteres a la fam i es fustiga el que plora i el que implora i el que suplica avançant cap al nord. No, no hi ha estiu sota cartrons que empaqueten el son amerats en ferum d'orins, que et recorden que no estàs sol en aquest absurd trajecte. No, no hi ha estiu quan els crits de sal desperten callats en una sorra resseca en memòria dels rostres, els que ningú posa nom, protagonistes involuntaris d'una postal furtada a l'albada. No, saps? No hi ha estiu mentre els estius emigren al nord sense cap bitllet de tornada. I en paraules de Guillem Vallejo, va escriure un poema que es diu Una esclava que plora. Una esclava plora ofegant els gemecs. Fa un any només tenia casa, pare i mare. Tenia una vida i un cos que deia seu. Un dia van venir amb fusells i ulls sagnants, amb mans assassines, i el terror dels covards amb el nom de Daesh i l'horror i la mort. Demà serà venuda a qui sap quin soldat i en la seva carn els cops d'unes mans brutes, el frec d'una suor com el despreci, freda. Caurà sense pietat oprimint la seva pell, la seva joventut sense avui ni demà, el somni d'un futur, com ella, violada. Fins desitjar només el descans del no-res i la no-intervenció i els drets que eren humans i la guerra i les armes i l'or negre i la por en el rostre vençut que ningú mai veurà. Dedicat a tots aquells que es dediquen a fer por a la gent. Diria que ho heu fet, és el títol. Heu fet ullar mil flors entre l'asfalt, improvisats poemes entre llambordes, brollar la llum en la foscor dels cors, escriure versos entre gotes de sang. Heu fet alçar el cap als cels, als ateus, abraçar-se les víctimes dels botgins,
escoltar Jesús, a Javé, a Mahoma, creure en l'ànima de la gent. Heu fet que sapiguem que hi ha perdó per aquells que no han sabut perdonar-se, que cercaven el paradís perdut ennuvolats per un infern de la vida. Heu fet malfactors lloant policies, imams fixats a les mares desmembrades, herois anònims de rostres eterns. Que us diré, que no vau ser vosaltres. Heu fet brollar llavor en terra erma, que es mesclin els colors en una veu, que les llàgrimes ens donin la força per seguir pinzellant la llibertat. Heu fet que l'amor es transmuti en pau, que el vostre gest sigui emmudit, que el món sigui un mural de miró que es mira al mirall de l'esperança. Heu fet, potser sense voler-ho fer, que sortíssim a passejar les rambles per fer-se entendre, volent-ho fer, que caminarem plegats i sense por. Isabel, gràcies, Àngel. Bé, i ara us presento a tres membres de l'Associació Literària de Constantí. Ells escriuen poesia i participen d'actes poètics que es fan al poble de Constantí. Ells són Àlex Caborrassi, ja podeu venir, eh? Benvinguts. Àlex Caborrassi, Agustín Girón i Rosa Maria Pérez. Benvinguts. En nostre poble. Gràcies a Isabel, que no s'ha dignat tocar-me, com un altre en ningú. Començaré jo com una poesia que es diu Abandonada. Esto va ser una nit a les 5 6 de la matinada, després de venir de les ganes, ja me vaig trobar. I digo así: perro que vaga sin amo, con la mirada perdida, siempre esperando una mano que te brinde una caricia. Perro que en tu lejanía fuiste el guardián de tu casa, y amaneciste un buen día perdido por la montaña. Perro que siempre olfateas en manos blancas la flor, de la que otros alardean hundiéndote en el dolor. Quien te amó, no te recuerda. A quien amas, te ha olvidado. Y hay quien prepara la cuerda con la que se va a saltar. Tanto has amado la vida que no puedes entender, que habiendo tu amado tanto, nadie te quiera querer. Pero es tu destino, perro, vagar solo hasta el final, y aunque amas manos blancas, nunca te acariciarán. Perro que vagas sin amo, con la mirada perdida, solo has de seguir vagando hasta el final de tu vida. Hola, bona nit a tots els veïns de Constantí que han vingut de fora avui. Avui us llegiré unes poesies. Avui he fet, tenia feta, però l'he fet en castellà.
La dedico a aquests atemptats que ha hagut aquí a Catalunya i que han quedat escrit en castellà. Espero que estigui ben presentable i la pugueu entendre. Comença així. Caminando hacia la mar, voy buscando la libertad. Aunque alguien rompa la paz, sé que alguien caerá y será víctima mortal. Sé que alguien nos ayudará para que no nos hunda el mar antes de morir entre rejas calientes de Satanás. Es mi vida, depende de un hilo. ¿Y tú? ¿Dónde estás? ¿Y tú? ¿Por qué rompiste la paz? Quiero la libertad. Soy humano como la paz. Soy la sombra que te va a tapar. Soy el nuevo muerto, tal vez. Dame el nombre y sé ese significado. Dame alguna bandera blanca y daré la señal. Seré el nuevo miembro que una esta humanidad. Quitaré todo mal. Por eso soy el secreto de esta paz. Dame y quitaré el horror que huele y hallaré la paz. Gracias. Bona nit. Bueno, jo tinc dos poemes solament, un en català i un altre en castellà. He de dir que m'he de treure el barret davant de la gent que ha citat abans, no? Trobo que ha sigut uns poemes molt macos i amb molt de sentiment. I bueno, jo el primer poema l'he dedicat a la nit. Es titula així, La nit. A la llum de les estrelles m'ha vingut la inspiració. Avui em sento poeta, avui em sento cantor. Canto a la nit i la lluna, al silenci i la foscor, a la humanitat sencera. També jo canto a l'amor. La nit invita al silenci, al descans o a la passió. La nit és fosca i callada fins que arriba l'albor. Aquesta nit de divendres ens reunim en germanor. Aquesta nit de setembre, per vosaltres el meu cor. Esta la titulo Espero. Si algún día vienes y me encuentras dormido, despiértame solo susurrándome al oído. Dime cosas bonitas, dime un te quiero y que el aliento de tu boca suavemente roce mi cuerpo. Que yo al despertar sienta la fragancia de tu suave piel y de tus labios al besar. Que puedas recorrer lentamente en tu cuerpo esos bellos caminos que yo tanto conozco. Que sea para mí la flor de tu hermosura y que sea para ti toda mi ternura. Así que aquí espero dormido, solo para que vengas a susurrarme al oído. Una altra vegada. Ara us llegiré un poema que va ser quan tenia una estona en el temps que tenia i la vas dedicar a l'amor d'una altra manera, amb paraules d'una altra forma.
y comienza así. Aire loco, como mi maza, vivas por todo mi cuerpo con fuerza, desnutriéndome, marcándome hasta caer mi naturaleza. Aire loco, que impulsas mi figura, mátame si quieres, pero no me achuches como un hombre, valgo por dos. Mírame, estoy viva, estoy caliente, enterada, pero ahora quisiera enterarme en las tierras para luchar con mi maza. Mi cuerpo latino, que siempre tiene un camino. Aire loco, como mi maza, matas a callar, rompes todo, pero a mí no me callas. Soy fuerte, corpulenta como las montañas. Ahora soy fuerte, resisto con mi figura dura de pulir, porque quiero vivir y nunca rendirme, ni que me reduzcas. Soy un árbol, soy mi mente, todo con fuerza. Aire loco, como mi maza, cásate con ese huracán y arráncame todo lo que puedas, porque no me das, solo me das vuelo, solo todo a mi cabello. Soy dócil y un poco frágil, soy así, aire loco como mi maza. Ríndete y entonces volaré a trozos, pero mi cuerpo, pero no mi cuerpo, mi ropaje, en forma de viaje. Estás loco, aire loco, como mi maza. Gracias. Bueno, aquesta persona he dedicat a una beguda que, a part del vi, la que més es consumeix, que és la cervesa. La cervesa és un producte que està hecho de cebada. Se ha de beber bien a gusto, si no, no te sabe a nada. Entre amigos, en reunión, crea siempre un buen ambiente. Le mucha gente, pues refresca un montón. Qué sabrosa es la cerveza, de botella o de barril, siempre dorada, espumosa. Sabrosa me sabe a mí. Aquesta és curteta, però té el seu sentit. L'he titulat A ti. Esta noche es tan cerca que creo morirme en ella. Mañana, cuando el sol alumbre y vibre, es tan fácil que da miedo. Pensar mucho es complicado. Añorar resulta malo. Todo es poco para conseguir un fin. Nada vale, nada. Por tenerte a ti, libertad. Bueno, vamos a por el último, y este entra en sentimiento un poco con la mar y el amor. Y empieza así: marea de cristal al fondo de tu mirada. Recorre esa mar, esa frágil mirada, que un día ahuyentará a toda esa mar, que dentro de ese cristal vuela sin parar. Ahora quiero estar, dormitar, aunque sea la verdad. Marea de cristal, al fondo de tu mirar, mi figura está al borde de cristal, como la criptonita que estalló en mi corazón.
como un volcán para ser esa figura imaginada y romper con mi versión y tener una canción para que no se pare ese instante de ese mirar que mata a callar, porque solo quiere entrar en esa mirada y girar en ella sin más. Marea de cristal al fondo de tu mirar. Soy una más de ese cristal, tan frágil que has de llevar. Quiero poner final a mi amor y romper con ese nítido momento que me diste en paz. Marea de cristal al fondo de tu mirar. Para mí eres paz y quiero vivir allá. Tu amor se esconde en tu mirada cristalada por esa linda mar. Marea de cristal al fondo de tu mirar, solo quiero allá, lo más fuerte de esa mar que me pide romper con este malestar y acabar dentro de ese cristal hasta sentirme en paz. Gracias. Gràcies, Àlex, Agustín Quirón i Rosa Maria. Ara us presento a una poeta que ve de Barcelona i que durant molts anys ha estat i és una fan incondicional del grup musical Els Pets. Ja pots venir, eh? Va, vinga. Vam gaudir dels seus poemes a l'emissora de Constantí Ràdio la passada temporada. Ella és la Gemma Rabaneda, més coneguda amb el seu pseudònim de Te Pequeño. Benvinguda. L'acompanyarà en Pau Civit, que m'hi pot venir. Poeta de la Conca, vingut de Montblanc, assidu al programa de poesia de Vers a Frec de Llavi, de Constantí Ràdio, i membre de l'associació de Rima Terrània. També va estar amb nosaltres al recital de l'any passat, i avui està aquí novament per recitar els seus poemes. Benvinguts els dos. Hola, bona nit. Jo he escrit molt sobre l'amor, així que he triat tres poemes que parlen del mateix. El primer, però, se centra més aviat en l'absència. Es diu Escric callada i diu així. No, no escric a crits, escric callada. A la vora d'una taula espellofada, els meus ulls recolzats a la teva ombra i un calfred ardent vestint-me el cos. Escric muda, amb la boca tancada i l'ànima oberta. El so d'un silenci vaca. Hi ha plomes de somnis a la vora de la pàgina, hi ha taques de sang i un estupor cansat de fingir sorpresa. Escric minvada, però amb cruesa, per assistir a l'enterrament d'emocions i al naixement d'un sentiment remot que brilla entre les ferides. Ja no per les cruentes, no, també per les cosides. Escric amb vida, per no caure morta als peus del teu llit amb una ganyota trista a la mirada, per no ofegar-me en un embrutit res que reposa a les meves espatlles. Escric per omplir un buit que entre les meves mans es vesteix de gala. I tu, assegut en els poemes trencats, creues el meu rostre i a mi m'agonitzen les paraules. Gràcies. Bona nit. Avui és un dia molt trist per mi perquè ha mort un amic meu avui mateix, coautor del llibre del que ara us llegiré un poema que a ell li agradava. Llavors dedicà també Matías Masalles Ferrer. Entre pedres escric. Entre pedres escric i amb ganes de veure't, espero la teva absència. Ja es retira la llum de la verema,
i la conca es despulla de vosaltres, alegres pàmpols verds, estrelles de l'estiu. T'escric el que no llegiràs mai. Ara cauran les boires llebradores sobre les nostres carícies de mel. Vestirem albades de nit i penjaran caramels amenaçadors a les barbacanes de les cases medievals. Adéu, caliu de la llar fumejant. Adéu al vi i a la clotxa calenta. Entre pedres escric, mentre bufa el serè que tot ho guareix amb la seva llengua freda. Presoner d'un cor trencat, el viro un hivern sense tu. Construiré un niu a dues aigües, un cementiri pels somnis, i allí covaré la sentor de la teva absència. El petit horitzó, retallades sobre el boscatge de Sant Joan, les eternes pedres de Santa Maria, i jo, amb el cos esvalutat, lliscaré cap al gran blau, amb la crescuda de la cinta verda del riu que voreja Montblanc. Va per tu, Matías Masades. Per continuar, sabeu aquella sensació de quan estimeu algú i us trobeu? Doncs jo escric sobre quan no us trobeu. El poema es diu No sé trobar-me. Camina, encén els ulls al meu rostre i recompta quantes pors més encara m'esperen a l'altra banda de l'abisme. Quin bonic miratge, aquell petó que mai no arribo a fer-te. Miracles de matins, nits arraulides amb paraules escrites amb la teva sang, eterna mort que delata una mort. Dibuixant esperances, reapareixes de nou sota una llum de lluna demacrada. Em pregunto si em reconeixes encara quan la distància esborrona les mans que s'agafen a les roses entregades a una memòria intransigent. No em queda temps per trobar-te a faltar. Crec que visc massa, malgrat que en el mirall de la tarda, en aquella boirina que ens cobreix, no sé trobar-me. Gràcies. Ara diré un poema que no és meu, era del meu pare. I bé, parla de la soledat de l'home o de la dona enfront o immediatament després d'una pèrdua sentida. Com el roure és l'home sol. Rostoll el que li ha encegat l'espiga o una àliga mal ferida que no pot emprendre el vol. Údol de gos perdut que travessa les muntanyes. Gebre que esbarla el pi deixant les rames penjades amb una fredor que espanta. Ni l'ametller dona fruit si no té qui l'acompanya. Si has de mossegar el coixí sense amor, sense esperança, que n'és de llarga la nit, quan la soledat és tanta, com és de llarg el camí. La son et nega i la sents, i obres els ulls en la fosca i et llisquen els pensaments com l'aigua damunt la roca. I revolcant-te pel llit fas un garbell amb la manta, que n'és de llarga la nit, quan la soledat és tanta, com és de llarg el camí. Busca un amor ferm i sincer i deix que ell reposi el cap sobre el teu pit. Abraça'l ben fort i de manera que els dos pugueu comptar les estrelles de la nit, oblidar, si heu tingut una quimera, desitjar el millor pels grans i pels petits, un pensament pels que heu deixat enrere, i mai més trobareu llargues les nits. Per acabar, parlaré sobre aquells amors que mai s'acaben. El poema es diu Flors grogues. Entre les meves mans s'estremeix una flor groga. Sota les teves pestanyes encara somriu el record de la darrera paraula. La mateixa que ressona al meu cap, vibrant com l'eco d'un amor que mai no arriba a consumar-se. Sota els arbres
encara parlem de poesia i delineem esperances d'aquelles que sabem que mai no es compliran. Mirar-nos als ulls és ja tot un costum que mai perdrem. Hem pujat un nou graó i ja no ens fan mal ni el record ni la distància. I no ens importa el que escrigui el temps. Jo segueixo dormint a la teva cornisa i tu segueixes reposant en el meu vent. Gràcies, bona nit. Bé, i això ha sigut així com improvisat, però, clar, venint d'aquí bé, quedarà molt bé. Ella és la... Vine, com aquí, que no et veiem. Ella és la Marta Forment, i ella canta, pinta, i és una artista com la copa d'un pino. I, de fet, està aquí perquè el Pau ara recitarà un poema que es titula Mediterrani, i ella li va musicar aquest poema, i llavors doncs ella el cantarà i ell el recitarà. Benvinguts. Benvinguda, Marta. Mediterrani. És un poema d'aquests... actuals, no? Vull dir, tota la problemàtica que tenim en aquest mar, en nostre. Si poguéssim tallar tot el filferro d'arts i enderrocar aquest mur que ara ens separa, dibuixant abraçades, petons de galta a l'aigua i conviure dins un mateix batec, si en un futur poguéssim peonar les teves ribes i travessar fronteres sense patir, constatant que les pells no admeten bales, sinó carícies d'aigua que ens dones a desdir. De ribera a ribera faríem ponts de plata, cavalcaríem els fills dels dofins de Posidó, caminant per les platges d'aquest mar singular, mercadejant perfums, espècies i llavors. Sempre ets camp de batalla, Mare Nostrum, però pounarem del teu fons només cultura, que serà dels nostres fills bressol, sense el vermell a l'aigua, sense el negre del dol, i agafats de la mà, germans d'aigua, com som. Gràcies. Sense el negre del dol. Si es veig camp de batalla, Mare Nostra, veurem del teu cos només cultura i seràs dels nostres fills bressols. Sense el vermell a l'aigua, sense el negre del dol.
faig de la mà. Germans d'aigua com gràcies, Marta i Pau. Ja us he dit que sortiria una cançó preciosa. Bé, i ara, acte seguit, us presento a la Montse Cercós i a la Imma Forment. Elles venen de Barcelona i Badalona. Són dues poetes entregades a la poesia. A veure on estan, les tinc aquí al darrere. Són dues poetes entregades a la poesia. Assíduament assisteixen a recitals poètics i tenen algunes obres publicades i són membres de l'Associació de Rima Terrània. Us deixo amb les seves poesies. Benvingudes, noies. Cauen paraules vacil·lants, dubtoses, atònites, com el plor d'un far. Papallones fugint per la finestra oberta, llàgrimes alades a la deriva. I li va trencar el seu vol. Tremolosa va quedar arraconada a l'empara d'una flor blanca. De les seves ales, de lluents colors, els matisos anaven caient. Espantada, plorava. Sols volia emprendre el vol. Desperta d'aquest malson, papallona estimada. Ningú pot, ni podrà mai, tallar les teves ales. Hola, bona nit. Bé, aquesta poesia està inspirada doncs, amb els records de la vida al poble, dels estius de quan jo era petita. I diu així: en un racó coberta de pols, reposes del món oblidada. Ara, tot és silenci, malgrat encara recordes la feixuga càrrega que arrossegaves. Fa anys es van esborrar les teves petjades. Ara restes en un racó, silenciada. Contemplo la roda mentre imagino les voltes i més voltes per les que va passejar la vida. Després d'anys de treball recorrent diferents camins, m'emmirallo tot pensant, seré jo també una roda? Doncs a la vida ens toca rodar per diferents camins, alguns més planers, d'altres plens d'entrebancs, a voltes carregats de nostàlgia, somnis trencats, arrossegant alegries o potser tristors, circulant per les estacions de la vida. Potser algun dia també restaré en un racó coberta de pols, reposant del món oblidada, sense somnis ni il·lusions. Gràcies. Algunes nits fosques apareixen a les teulades ombres malaurades i els habitants insomnis amb angoixes esperen malvada. Caminen per carrers sense nom en un país segrestat que estima el vers i la llibertat. Oasi de llum en una nit d'ombres, refugi de captius, cercant llibertats en temps de tenebres. Trobarem el recer i el consol que lloraven els bons homes que estimaven la pau. Aquesta poesia està inspirada amb l'atemptat que va haver-hi a les Rambles de Barcelona. Creies que mai passaria, que les barbàries i guerres només tenen lloc en una altra realitat. Vulnerable em sento
quan el silenci omple els carrers, estripant el cant dels ocells, esquinçant l'existència, semblant les rambles de sang. Contemples incrèdul com en un instant es trenca amb mil bocins la vida, clivellant-los la retina. L'aigua de la font ja no brolla felicitat. Ara és un altar improvisat, ple de flors i impotència, amarant la condena del que no hauria d'haver estat. A poc tornarem a la normalitat. Ens vam voler esborrar el somriure, una tarda de sol radiant. Gràcies. Deixa que el temporal netegi de la platja la sorra blanca i que el sol cremi els papers buits de paraules i ompli d'or les lletres dels poemes d'amor escrits de matinada. Quan arribi la nit, els cantaré a les estrelles amb veu molt baixa. Ets en els meus somnis el poema que em veia, en els meus dies la història d'amor més feta, feta en poema. La vida escriu amb tinta de platja. I el darrer poema parla d'abraçades. Clavada, encaixada a tu, et porto en el pensament. Vull sentir l'abraçada embriagant el desig, amb ganes de tu, de mi, de nosaltres. Plena de complicitat, llarga i càlida, de les que es fan en silenci. Necessito una abraçada on perdre'ns, fusionant sentiments tatuats a la pell. Abraçada que ens fa tremolar engolint l'espai-temps, aquella que ens permet respirar-nos lenta i pausadament. Necessito una abraçada. Ja ho veus? No és una abraçada corrent. Gràcies. Gràcies, Montse. Gràcies, Imma. Bé, i avui ens acompanya una poeta que ve de Tarragona i que es diu Carme López. És que des d'aquí no se'n està, però ja em deu sentir. Més coneguda amb el pseudònim de Sentiments Trencats. Sé que li fa molta il·lusió estar aquí i m'agradaria que pugés a recitar-nos alguns dels seus poemes. Ara sí, ara ja el veig. És que no veig. Benvinguda, Carme. Bona nit a tothom. És un plaer estar aquí a Constantí amb tots vosaltres. Gaudim de la poesia. I com ens estem per gaudir de la poesia, citaré un poema que es titula Poeta. Estremit per la bellesa, conmogut al sentiment, encisat per una essència, enamorat d'un moment, volen mots i versos de l'ànima llens, del cor sense frontera, dansant el ball de l'univers. I així és el poeta, sense el poema no és res. Lliure són els versos, lliure de ser ell. Aquesta és la grandesa del que escriu la millor ploma, de la mà que així dibuixa allò que el cor sent. Enteneu què és la poesia? El poeta lliure de ser. Aquest poema es titula Cuinar-te.
Que bonic estimar-te. Serà sempre així? Escoltar-te i llegir-te. T'endevino, t'intueixo, mentre cuino ets amb mi. I m'escolto quan et dic, està bé de sal? Potser un xic més de farigola i una fulleta de llorer. L'aroma m'acull en la quotidianitat on et vull. Per mirar-te i mimar-te, tu perdut en tu, trobes un poema entre els teus, no gaire sovint. Són aquells estripats que mai vares llegir. M'agrada cuinar-te entre versos i romaní. La llàgrima. Que n'és de bonic el teu cos als meus braços. Sentir la finor de ta pell. Els dits et demanen flor que besa ma pell. I els teus llavis sucosos. Que n'és de bonic descabellada mirar-te els ulls veient l'espurna secreta que encén la meva llum. I jo voldria donar-te un món i un estel de vellut. Prendre't la llàgrima vessada i endolcida tornar-la als teus ulls. Moltes gràcies. Ara recitarà una persona molt especial. És la persona que ha fet que avui estiguéssim tots aquí junts. És la veu de Mel, que ens xiuxeja des de les zones de Ràdio Constantí i que avui és el seu aniversari. Un aplaudiment! Gràcies, Marta. Bé, m'ha presentat ella. De fet, és que m'ha fet il·lusió que em presentés. On estàs ara? No et veig aquí. Bé, us recitaré un poema, que és un poema d'amor, i que es titula Sense reserves. Diu així. Havíem après a estimar-nos sense reserves, a viure amb els cinc sentits. La nit sustentava el delit dels cossos en moviment, resseguia cada contorn emergent del desig. Per les escletxes de la matinada tèbia, la llum cercava el seu espai. Jo et mirava mentre dormies, veia a través de tu. Cada part del meu cos esculpit amb les teves mans, cada alè conquerit amb tremor de mar. Era màgia, era somni. Cada poro obria noves rutes, nous camins. I en cada camí, el teu gest. I en cada ruta, la plàcida cadència d'un amor sense reserves. I ara, un poema que el vull dedicar a una persona que està al públic, que és la Maria Dolors, la Bati. I sé que és un poema que li agrada molt, li dedico a ella. Diu, és un poema que parla dels ulls del meu pare i dels meus ulls, diu així. Els teus ulls. Són teus, els meus ulls, pare. Quan els miro, et veig a tu, amplis en el seu somriure, càlids quan els toca el sentiment, fràgils davant la decepció, expressius i melancòlics al sobrevenir el record. Quan s'hi passeja una llàgrima, s'esfondren en el plor i som com l'aigua. Ulls de mel,
amb cos d'avellana. Així són els meus ulls tan teus, pare. Així són els meus ulls. Tu vas aclucar-los fa molts anys. Jo els mantinc encesos per tu. I aquest poema, sé que molts l'heu escoltat, però és que ha d'estar aquí també aquest poema. I aquest poema el dedico a l'Esther, perquè sé que li agrada molt. A l'Esther Llaurador, que està entre el públic, no les veig, però les intueixo. I es diu el vi. Diu així. Es decanta el líquid, intens, vessa dins la copa, aromàtic, d'infinits matisos, globs de seda passejant-se per la boca, impregnant d'aromes els sentits, insòlits racons banyats de vi, dolç, amar, afruitat, com el gust d'un petó inesperat. Assaborim-lo, deixem que ens recorri, que llisqui fi el cos sedós. Així. Glop a glop, sense pressa, com un petó que arriba a destemps i ens inunda de plaer la boca. Gràcies. Salut. Bé, i jo crec que, no sé com anem de temps, però ja deu fer, no, el temps. Bé, si hi ha algú que vulgui pujar a recitar algun poema, s'anima algú o no? Sí? Sí? No, crec que no. Bueno, no sé. Sí, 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 sí. Sí, sí, no és que no sé qui és. Hola, no sé. Hola, Maria Lluïsa, benvinguda. Molt bé. Vaig per les meves amigues perquè si no, no sé què dirien. Bé, jo sóc una aficionada al costat d'això, trec el barret com ha dit el company. Bé, jo us recitaré una poesia que elles la saben de memòria, com jo, però n'hi ha molts que potser no la saben. La cançó del lliri d'aigua. La cançó del lliri d'aigua, si la voleu escoltar, és la cançó d'una noia que el promès la va deixar. Era rossa com un àngel, bonica com un serafí, i el promès que l'estimava li va dar un lliri a dir. Un bellot que la volia, el lliri li va demanar, i ella en el riu va llançar-lo abans que voler cridar. Llavors el vell, per venjança, com que tenia mal cor, va fer veure que la noia li havia robat l'or. El promès que s'ho va creure, per lladre la va deixar, i la noia es torna boja i en el riu es va llançar. La cançó de lliri d'aigua, si la voleu escoltar, és la cançó d'una noia que el promès la va deixar. La cançó de lliri d'aigua, si la volguéssiu sentir, és la cançó d'una noia que d'amor es va embogir. I perquè vegin que també sé recitar en castellà, no farem un en castellà per fer content a tothom. Espera, que ara no me'n recordo quina. L'autor no me'n recordo. Te digo adiós y acaso te quiera todavía. Quizá no de olvidarte, pero te digo adiós.
No sé si me quisiste, no sé si te quería, o tal vez nos quisimos demasiado los dos. Ese cariño triste, apasionado y loco, me lo sembré en el alma para quererte a ti. No sé si te amé mucho, no sé si te amé poco, pero sé que nunca volveré a amar así. Me queda tu sonrisa dormida en el recuerdo y el corazón me dice que no te olvidaré. Mas al quedarme sola, sabiendo que te pierdo, tal vez empiece a amarte como jamás te amé. Gracias. La Maria Lluïsa de Constantís, jo és que no la coneixia. Mare, o sigui que és molt coneguda pel que veig, no? Vaja, és que... Doncs escolta, t'haurem de captar, no? Pels propers recitals. I per cert, ja que estàs aquí, vindràs un dia a la ràdio, no? També? Va, faré una entrevista. Molt bé, gràcies. Perquè ha sigut un acte espontani d'aquesta senyora, Maria Lluïsa, i encantada d'haver-la conegut. Bé, ja que parlem d'això també de la ràdio, dir-vos que la majoria dels poetes que avui estan aquí han passat gairebé tots pel programa de poesia de la Rat de Vers, de Frec de Llavi, de Constantí Ràdio, i que ha estat un plaer entrevistar-los a tots i llegir els seus poemes. I que bé, que la ràdio també és un mitjà que ens uneix i que ens fa que ens puguem comunicar, i és un mitjà que dona a conèixer, doncs, és molt important la poesia, no? I tant com aquest recital com la ràdio, doncs, són mitjans que ens apropen a tots plegats a poder fer aquests recitals. Espero que hagueu gaudit, que ho heu passat bé, que hagi sigut una estona agradable i que bé, que tots ens ho hem passat molt bé, els poetes d'aquí també. Esteu contents? Bé, si hi ha algú que vulgui recitar alguna altra cosa que s'hagi quedat allò pendent, no? Em sembla que no, que han quedat ben satisfets. Bé, doncs ara m'agradaria que el Josep toqués alguna peça, ell sol, perquè també... Vinga, va, Josep, escoltem el Josep. Molt bé, doncs, donem per finalitzat l'acte. A mi se m'ha fet molt curt, no sé. A mi també. Els demés també, no? Sol passar. Moltes gràcies a tots per haver assistit i espero que l'any vinent continuem, puguem venir a recitar aquí al Parc de la Muralla, que ja és com casa nostra. Gràcies a tots. Moltes gràcies. Penso que ens volien fer una foto de grup. Sí, sí. Sí? Ara ens posem...
Thank you.